Ajuda a persones amb vivències derivades de l'oncologia, malalties cròniques o qualsevol afectat per un problema sanitari o social és una feina complicada però necessària. Per això, OncoCardedeu neix amb l'intenció de compartir coneixement i recolzar-se mútuament. Ho faran a base de reunions periòdiques, de xerrades, activitats lúdiques, sortides o tallers, tot per oferir vida social i alternatives lúdiques a les persones afectades. Tot i comptar amb terapeutes especialitzats, OncoCardedeu busca voluntaris per tirar endavant aquesta experiència en poques estones que els cardedeuencs puguin dedicar a aquesta gran causa. Per ara tenen l'experiència, les ganes de tirar endavant el projecte, imaginació, voluntat i molta il·lusió. També tenen un factor molt important, una ubicació, Avinguda Àngel Guimerà, número 144. Ara els falta trobar voluntariat de poca però intensa i il·lusionada dedicació i gent amb ganes de compartir experiències i acompanyar-se mútuament en aquest projecte, així com també socis i patrocinadors per poder fer realitat aquesta ajuda mútua. Suposo que aquí quasi tots teniu internet.